massejat, però a l'hora de la veritat serà un altre dia. Molt bona tarda a totes i a tots. Això de les campanyes electorals, vostès saben que reparteixen arrossos, però també hi ha el moment dels discursos. Però de tots els actes públics, de tots els mítings que fem durant els 4 anys a Terrassa, a mi aquest és probablement dels que m'agrada més. Perquè és una arrossada popular, i això és una cosa molt propera a la gent, perquè és a l'aire lliure, perquè és participatiu i obert. Procuraré en 4 minuts dir 4 coses, 4 missatges electorals. El primer, a Terrassa el catalanisme útil és votar Esquerra Republicana de Catalunya. Això ho dic per tots aquells que tingueu amics que encara dubten de votar Convergència. A Terrassa, si volem catalanisme a l'Ajuntament, l'únic que podrà estar a l'Ajuntament i fer una política catalanista és Esquerra Republicana. Més encara perquè Convergència i el Josep Rull han practicat una política de crispació bastant semblant a la del senyor Cebes, que per moltes coses jo penso que els inhabilita pels propers anys estar en el govern d'aquesta ciutat. Per tant, a tots aquells que encara tenim amics que estan votant a Convergència, digueu-los que el catalanisme útil a Terrassa, nosaltres ens els hem hagut d'empassar molt temps, això del catalanisme útil. Doncs a Terrassa el catalanisme útil som nosaltres. Segona idea, a més, diuen les enquestes que la majoria de ciutadans terrassencs volen un ajuntament catalanista i d'esquerres. I per tenir un ajuntament catalanista d'esquerres passa segur per la presència d'Esquerra Republicana de Catalunya al govern. Es poden fer altres combinacions, només d'esquerres. Es poden fer governs de concentració com els que hi ha a Alemanya, però llavors seria de centre-dreta catalanista. Però si volem un govern, un ajuntament catalanista i d'esquerres, és segur amb la presència d'Esquerra Republicana. Això ho dic per tots aquells que tingueu algun amic que encara vota el PSC, però bueno, després ja vindrà Esquerra Republicana i ho arreglarà. Digueu-los que no, que és al revés. Que si n'ha de ser una Esquerra Republicana forta si volem un govern, un ajuntament catalanista i d'esquerres a Terrassa. Tercera idea. També tots aquests per reforçar-nos la moral. I em direu, ara estàs gallejant una miqueta, però penso que és ben bé així. La batalla del quart cinturó l'estem guanyant nosaltres. I em direu, com és? Doncs sí, senyors. Perquè l'enllaç amb el Baix Llobregat, cap allà, això ja ha sortit del pacte del Tinell. I el què faran? Ja sé que hi ha mitjans que van dient, ja començaran, van posant el nom del quart cinturó, però el què faran? Encara ho estem discutint, no serà el quart cinturó. Vosaltres que sabíeu que hi havia la via interpolar nord i el quart cinturó, i han decidit ajuntar-se, i el que es farà serà més semblant a la via interpolar nord que al quart cinturó. Per tant, malgrat diguin el que diguin, la batalla del quart cinturó que no s'ha acabat, l'estem guanyant nosaltres. I dic que estem guanyant nosaltres la batalla del quart cinturó també perquè sobretot estem guanyant la batalla de les idees del quart cinturó. La batalla de les idees que és aquella que diu que amb més autopistes el que hi haurà més cotxes, hi haurà més col·lapses i que el model no passa per anar construint autopistes en el Vallès, sinó que el model passa per invertir d'una vegada per totes en transport públic col·lectiu, perquè hi hagi el quart cinturó ferroviari, perquè millorin els trens de Rodalies, i aquesta batalla l'estem guanyant nosaltres. També cal recordar-los, però, en aquesta batalla del quart cinturó, que cal, i Anna, si els veus algun dia per allà al Parlament, recorda'ls-hi, que cal aplicar el que diu el govern d'Entesa. I el govern d'Entesa diu que es farà un pla de mobilitat per l'àrea metropolitana i que no hi haurà pla d'infraestructures sense consens amb el territori i sense pla de mobilitat. Per tant, la garantia que això funcioni és que Esquerra Republicana estigui en els governs i s'apliqui el govern d'Entesa. I quarta i última idea que volia, no sé si m'he passat el temps o no, quarta i última idea que volia exposar, és que a més de tot això, és que a Terrassa no només som la garantia del catalanisme útil, la garantia d'un govern catalanista i d'esquerres, els que defensarem aferrissadament un territori com Déu mana, sinó que a més a Terrassa som l'esquerra. I això ho dic per tots aquells que encara a vegades dubten que si som d'esquerra o no som d'esquerra. Claríssimament, els ecologistes de Terrassa, l'ecologisme a Terrassa no l'ha encapçalat els Pijo Progres. El catalanisme de Terrassa l'ha encapçalat i qui s'ha mullat i qui s'hi ha pelat el cul i tot és Esquerra Republicana de Catalunya.
El que realment ha fet polítiques socials des de l'Ajuntament ha sigut Esquerra Republicana de Catalunya. Serveis socials. Després de molts anys dels serveis socials desprestigiats en aquesta ciutat, estem començant a prestigiar els serveis socials i hem aconseguit pujar, suposo que el Màrius us ho explicarà més bé, un 20% als pressuposts de serveis socials d'aquesta ciutat, i per primera vegada hi ha hagut una regidora que se n'ha preocupat de veritat. Hem portat cooperació, hem portat sanitat, hem portat medi ambient. Les polítiques socials les estem fent servir nosaltres. I vosaltres sabeu que aquesta ciutat necessita més esquerres, necessita més govern d'esquerres. Estem creixent, falten serveis, i els serveis, els acaba, diguéssim, aquesta falta de serveis normalment repercuteix amb la gent que en tenim poc, amb les classes populars. Per tant, volem catalanisme útil, volem un ajuntament catalanista d'esquerres, volem ser respectuosos amb el territori i volem, doncs, evidentment, un govern d'esquerra nacional de l'Ajuntament de Terrassa. Fa uns quants anys, quan estàvem a la GERC, sempre hi havia una noia, un dia, que era una militant de la GERC, que em va dir: mira, des que estic a la GERC m'estimo molt més Terrassa, perquè dedicar-me a la política m'ha ajudat a estimar la ciutat. I vaig pensar que era una gran reflexió. Jo us asseguro que si estic en aquesta llista i estic aquí en aquests moments és perquè és des d'una gran estima a la ciutat de Terrassa. És una estima, i em penso que això del terrassenquisme, i encara més bé el terrassenquisme, és justament l'esquerra nacional, perquè som els que ens podem sentir senyorets del món propers, som els que hem trepitjat els barris, som aquells que estem en el carrer, que estem a les entitats. Ser terrassenquista o ser independentista és una manera de ser terrassenquista. Doncs des d'una gran estima a la ciutat de Terrassa, amunt l'esquerra i visca la terra!